Bueno, què trobarem avui? A veure. Aviam. Avui, la clau. Home, avui sí. Avui no me l'ha robat. Te l'has deixat, Aquestes coses poden fer, que pot vindre qualsevol i robar-te el coneixement, Mira. M'ha fet gràcia aquest. Ideologia, vale, molt bé. Sí. Llibertat, hòstia, una paraula també que dona per molt, Que la llibertat em porta a pensar on estan els límits, no? La llibertat moltes vegades és on comença la teva llibertat i on acaba la meva, no? O sigui, no? I moltes vegades jo crec que es ve marcat per no saber posar límits, més que demanar-los, moltes vegades... Posar-los tu. Posar-los tu, no? Què opines? Què és? Bueno, això dels límits és una cosa molt interessant perquè és una cosa molt delicada i a la gent li costa molt posar límits, molt. M'ho crec, m'ho crec. No? Però per què? Per què costa posar límits? Perquè quan un posa límits té la impressió que l'altre és igual on estiguis, a la feina, a la família, als amics, és igual. Un viatge, és igual. Si tu poses límits, dius aquí no passo, o dius que no, l'altre s'enfadarà. I com que l'altre s'enfadarà, ja posa límits... Però de vegades no és una fantasia, jo tinc la sensació que a vegades la gent es molesta. Sí. Bueno, no? Però aquí hi ha una segona part. Vale, tu no posis límits. No, clar, tampoc. Què passa si no poses límits? Bueno, que em desdibuixo, no? No sé ni qui soc, no? No saps qui soc i, a més, el conflicte queda dintre teu. Queda un malestar interior. Si jo tinc un conflicte amb tu i el callo, no em poso límits i vaig dient que sí, què passa? Per dintre meu estaré patint. I aquest patiment serà terrible, a més, irresoluble. Impossible de resoldre perquè és en tu, però com que no t'ho dic, és en mi i queda malament. I llavors què passa? Que l'actitud que agafaré amb tu serà negativa. Actitud, no dic clar. Sí. Quina actitud? Home, faré mala cara, miraré malament i tu pensaràs, què li passa a aquest senyor? Què li passa al Què ha passat, no? Joan Manel, què li passa? I no sabrà de què va. I ja està, i es cronificarà el problema. Si no poses límits, segurament, si poses límits, l'altre s'enfadarà, però hi ha un marge de diàleg, hi ha una negociació. Ok, clar. Si tu calles, tu menges. Si tu calles, no hi ha res a fotre, no hi ha res a fer. En canvi, si poses límits, dius que no i no sé què, no sé quantos, doncs es pot negociar, és negociable. I això posa-ho en qualsevol terreny. I per què no en sabem? Perquè tinc la sensació que ara mateix, amb el que acabes de dir, tothom està dient, hòstia, i ara ja m'imagino perquè a aquell li passa això, li passa allò, no? És una sensació també de... O perquè jo soc agressiu amb aquella... Però perquè hi ha la fantasia o la idea global de que l'enfrontament és el pitjor que hi ha, és la lluita. Però si no hi ha aquesta lluita externa, hi ha la interna, Clar, I quedaré malament, Totalment, perds la teva llibertat interior. Home, la teva llibertat queda bloquejada. Clar. Perquè has de callar, i calla, i a més el que calla otorga. Això és un afegit. Ja, clar. Sí, que ho estàs concedint, no? Busca un exemple de la feina, és igual. Sí, per no dir-li que no al jefe, no? S'ha d'acabar això, tal, i són les 6 i tenies un compromís, no?, per dir-te alguna cosa, i tu allí, sí, no? Bueno, el que passa que hi ha moments que no pots dir que no. No, però que és una mica gratuït, que penses, ostres, puc fer demà, coi, que segur que no corre tanta pressa, no? Potser dius, ho vol tindre avui perquè ell ho vol tindre avui, no? No, tu planteges un altre tema, és l'altre tema que està aquí connectat, que és la forma de posar límits. Amb el jefe, depèn com li posis el límit, s'emprenyarà molt i igual et treu de la feina, t'acomiada. No, però ja, clar, si t'està dient que és urgent, sisplau, que... Però la gràcia de l'assumpte és aprendre a buscar la forma. Hi ha gent que té gràcia amb això, la ironia. Ja. Dius, home, sí, no vindrà d'aquí ara. Exacte, un dia moriràs, no sé què. O sigui, l'humor ens salva, vols dir, a vegades. Hòstia, curiós, L'altre dia vaig anar a un bar, una anècdota meva, d'abans d'ahir. Dic perquè em fa gràcia, no? Sí, home, sí. I hi havia molta cua, vaig entrar a un bar amb la meva dona i vaig demanar un vermut. I no venia. Hòstia. Vaig anar allà, escolta, hi havia molta cua, jo estava sentat, i va passar un quart d'hora i no venia.
al final vaig dir, escolta, si no marxa bé. Bueno, va. I diu, que se t'està cremant l'arròs. A l'arròs, no? Ja ho que dir. Va dir, mira, per tant, no pots esperar una mica més. Ja no vindrà d'aquí, no? Amb gràcia, no? Clar, ja Diu que veia amb gràcia, ell va quedar tranquil perquè va dir, hòstia, aquest tio, què passa? No, en comptes de dir per estar a la merda, va dir això i va fer gràcia a mi, no? Ja. És un exemple tonto. No t'ho esperaves, no? Però d'alguna manera no t'esperaves aquest... No m'esperava. Davant de la teua nuig deia, ostres, igual dirà, perdó, no sé què, i va dir, i no et va sorprendre, no? Sí, em va sorprendre, però bé, perquè Clar. es va mosquejar perquè jo vaig ser molt insistent, però no va dir, doncs mira, saps què, molta feina, vés-te'n. Va dir això i va fer gràcia, no sé, és un exemple. Clar, sí, que d'alguna manera t'espera. Sí, no, però que al final tot ve a dir que és l'estratègia que et busquis i que moltes persones no reflexionen sobre el fet de dir si no sé dir que no, puc intentar entrenar-me, no? Pel que entenc, m'estàs dient que es pot anar algú entrenant i que jo, per exemple, conec molta gent de més edat que deien, és que ja m'he cansat, no? Ara ja dic les coses, ostres. Bueno, això sí. És molt bo. Això es diu, sí. Que fort, no? És com que ja, ara sí, ja n'hi ha prou, no? Però saps per què he agafat? Maduresa o què he agafat? Però saps per on va aquesta maduresa? És una cosa molt interessant. Perquè arriba un moment que un descobreix que encara que posi límits, l'altre s'empenya però no tant. La gent tolera bastant bé o bastant més del que pensem. Ja. Vale. I a mesura que un té experiència va veient que no hi ha per tant. Que no passa res, no? Se't cremarà l'arròs, no? Exacte. I ara he fet tants clients cabrellats que dius, sí, home, si ara et vindrà d'això, no? Ja. No, és que és una cosa que em genera certa simpatia i que he vist en primera persona, que és cert que relativitzes tot, no? Coses que a vegades era com, ostres, això... Ostres, doncs el que dius, no? Una mica, escolta, calma, no hi ha per tant, no? I sí, és veritat que te n'adones que no passa tant, no? Que no llega la sangre al riu, que diuen, no? I que potser estava tot més en la teva fantasia, no? Exacte. Sí, tu veus que vas posant límits i la gent, bueno, potser al moment es mosqueja una mica i després se li passa. Vull dir, no és una cosa tan... Però cal llavors arribar... O sigui, es viuria millor si... Ho dic perquè, no sé, si un cop més, no? Com dèiem en un altre episodi, hi ha societats que puc interpretar que són més transparents o més directes i que aquí potser són molt... pel que sigui, no? Molt d'això d'en passar, del bien queda, no? I tinc la sensació que altres societats són més, doncs no m'interessa. O sigui, jo me'n recordo d'un cas que també sembla una mica anècdota, que m'explicava un company que estaven en un sopar de nois d'aquí i una de la parella, una noia, era xinesa i els amics estaven parlant i discutint, no sé què, no sé quantos, i la noia es posa així i fa així, no? Com a dormir, i clar, tots es queden flipant i hòstia, ¿qué le pasa? Y le digo, perdón, ¿qué te encuentras mal? Y dice, no, es que no me interesa lo que estáis hablando. Punt, o sigui, i no passava res, vull dir, ella, doncs feu, no? I pum, i es va fer. Ostres, això és posar límits, de dir, feu, jo a mi no m'interessa, no faré, no? Hòstia, em va semblar, m'ha vingut al cap això, em sembla brutal. Sí, està bé, sí. No? I aquí seríem incapaços, aquí estaríem com a compostura, no? Per tant, entenc que ens allibera més a les dues parts, ser més transparents, hauríem de saber dir més... Bueno, però és el que dèiem, no? És a dir, la forma de dir-ho, la forma de posar el límit. Aquesta és una forma de posar el límit, és això, ella va marxar, en comptes de marxar... Sí, estava allí, però... I va passar alguna cosa més després? No, vaig generar, mira, anècdota, no? I gràcia. Raro, no? Raro, però després la gent se li passa i... Bueno, i potser també el fet que era culturalment diferent, ho van com acceptar, no? Potser ho fa un amic que no ho fa mai, i sí que genera com, ostres, que borde, no? Però el fet que fos culturalment diferent era com, bueno, doncs no... Més tolerable. Potser no es fa a la Xina, però aquesta noia ho va fer i va quedar com, a mi deixa'm-me tranquil·la que no m'interessa el que m'esteu dient, no? I se'm va quedar gravat com algú, ostres, d'uns límits extrems, de dir, escolta, és que ho manifesto i no hauria de passar res, i era la parella, i no estava emprenyada ni res, em va semblar realment un exemple, no? Home, segurament a cada societat ho munta de forma diferent, això, clar, segurament. Totalment, però, ostres, el contrast, no? Aquí, que ets incapaç de vegades dir, em trobo malament, o m'he d'aixecar, o vull anar aquí, no? Per no quedar malament, no?
Gent que estic anant al bany i no m'aixeco per no quedar malament. Ostres, que fort, no? Tu planteges un altre tema, és el tema de grup. Els grups és una cosa complicada. Estar en grup és un tema molt delicat, un tema de grup. De dinar, un sopar... La tribu. Amics, la tribu, home... Parlo d'amics ara, eh? Sí. Per què? Perquè de forma involuntària passen coses, inconscientment passen coses amb els grups. I si un... I costa molt saber què passa a cadascú, no? Però passen coses. Per això el que tu deies, no? Hi ha un que de cop i volta, hòstia, s'angoixa molt i se'n va, què li passa a aquesta? No, vaig al lavabo, no sé què, sí. Has sentit alguna que no sap què és, ha passat alguna dins meu, perquè a través de l'oïda, que he sentit el que no sé què deia, i m'ha angoixat. I si no soc conscient del que ha passat, doncs em ve l'angoixa. I clar, amb els grups passa molta cosa als grups, Bueno, sí, i que més exemple de límits d'un amic que et truca tal, no, anem al cine, o anem a jugar, o anem a què, i dius, hòstia, que no em ve de gust. No em ve de gust. I tu penses, jo què sé, per l'amistat o pel que sigui, no? Ostres, seria més saludable dir, noi, no em trobo. No fica cap excusa, dir, mira, o no em ve de gust, o ara no em ve, no sé, no en tinc ganes, no sé, i és una mica de maltractament, a vegades, no posar-se límits, no? Directament. El mateix, sí. Sí, per això. El mateix, clar. És el que dèiem, no? Sí, i d'alguna manera hi ha... O sigui, de petit o d'alguna manera, ho dic per l'educació que s'ha tingut també, no? Et fa més vulnerable també no posar límits, no? O sigui... Home, hi ha famílies que clar, molt estrictes, no? Que hi ha molts límits i el que dèiem abans de les famílies, no? És a dir, si la família és molt estricta, vol dir que hi ha molts límits posats. Llavors, clar, el nano, el fill, el nen, doncs aprèn, entre cometes, no? A fer el mateix. A ser estricte, molts límits. Perquè, i si no és estricte, l'amo, el patriarca, el pare, en aquest cas, no? Doncs, hòstia, és perillós, no? Hòstia, ara no he de fer el que diu el pare, no? I llavors, per ell, per aquest nano, aquesta persona, posar límits ha de ser no posar límits ha de ser molt complicat. Perquè és anar contra la família. Ja, bueno, temes de els límits i les famílies i tot això, sí, Déu-n'hi-do. Bueno. I després l'altre tema que hi ha, això dels límits és, per exemple, hi ha un tema interessant, bueno, és un resum, que és que quan una persona té tendència a actuar sempre de la mateixa manera, no posant límits, dient que sí a sempre a tot, que sí, a la feina passa molt això, dir que sí a tot i no sé què, i sí, el dia que comença a posar límits, què passa? No el reconeixen? No el reconeixen. Què li passa? S'ha estat un boig. Està tonto. Què s'ha pres? Què s'ha tomado, no? Què s'ha tomado? Perquè està fart, potser, ja, no? Sí, però després hi ha una cosa curiosa. Quan passen, de vegades, pocs dies, la gent s'oblida. Coi. I llavors quedes i l'entitat nova, la nova entitat de cometes, doncs queda. Ara posa límits i la gent ho accepta molt bé. Una versió 2.0 teva i punt, i ja està. I quedes amb aquesta versió. Això em sembla molt interessant perquè dona certa marge a les persones que tenen límits de dir que no passa res, no? Que ens hem d'atrevir, no? Sí, i a més, per tu, sobretot. Per tu i a més, que la gent ho acceptarà. En aquell moment dirà que està sonat. Sí, hi haurà una certa resistència. Però després a la gent se li passa, la gent no queda enganxada. Va més a lo suyo, no? Del que creiem, no? Exacte. La gent no està per història, per altra. Bastant problema tenim nosaltres per estar pendents i ara canviant de caràcter, no aquest ara. No, i puc entendre que si tu has aconseguit generar un canvi i l'altre també saps que t'acabarà acceptant, generes més harmonia. Home, clar. Perquè al final t'has alliberat tu. Saps que és una molt bona notícia, no? De dir, no estàs tan vigilant tot el dia i dir-te, no, és que fa d'un mes eres tal, no, doncs ara accepten com ets i punt, no? La gent s'oblida, la gent no... Som molt més corplacistes del que pensem, no? Exacte, però per què s'oblida? Perquè la vida és molt complicada. Ja tens prou amb el teu. Ja està.
això anava a dir-te. Bastant problemes tinc jo ara, que estic pendent de que si aquest canvi de caràcter o no. Ja, mira. Tira, va, tira. Jo lo mío, no? Hòstia, bueno, doncs Sí. força interessant perquè jo crec que molta gent li genera límits i no tindrà llibertat. Sí. Molt bé, doncs, molt interessant, La veritat és que força engrescador. Doncs et torno Sí, això dona, i et torno la clau, No te l'emportis, no te l'emportis. No, sisplau. Jo tinc tot apuntat aquí, No, ja m'ho imagino, fas una foto. Però et torno la clau, No te l'oblidis. Molt bé.